Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Benvingudes i benvinguts a una nova edició del Tarragona 100%, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest dimecres 21 d'abril, avui temps per analitzar l'actualitat política tarragonina, que gira bàsicament a l'entorn de les negociacions, de les converses per una possible ampliació del govern municipal. Avui ens acompanya Eva Miguel, la portaveu del grup municipal de la CUP, des de fa un parell de mesos. Eva Miguel, molt bon dia. Hola, molt bon dia. Gràcies per acompanyar-nos. És la primera entrevista que li fem a Eva Miguel com a portaveu del grup. Fins ara, recordeu que era Laia Estrada la portaveu del grup municipal. Com dèiem, estem en un moment de negociacions, de converses, precisament Esquerra Republicana, en nom del govern municipal. La setmana passada els va fer a vostès una proposta que avui ens sembla que va a assemblea, com a mínim aquesta proposta, o les esmenes que vostès presenten a aquesta proposta d'Esquerra i del govern municipal. Sí, primer de tot dir que aquesta conversa ha coincidit per casualitat, no?, en aquest context, perquè fa temps que havíem confirmat que vindríem a aquesta entrevista, no?, i just després d'haver-la confirmat, pues, ha començat, no?, aquest nou període de negociacions i converses amb el govern municipal. Llavors, ha estat pura casualitat i vaja, sap greu també perquè hi ha companys periodistes que nos havien demanat declaracions i tal, i hem estat molt curoses de no parlar gaire públicament sobre tot aquest procés, però vaja, ja que havíem confirmat l'entrevista, pues, evidentment... Li agraeixo que l'hagi confirmat, en som, tot cas. Som conseqüents i nosaltres atenem aquells periodistes amb els que les hem confirmat, no? Llavors, pues, sí, efectivament, com cada dimecres, la CUP celebrem la nostra assemblea setmanal i serà en aquest context on hem plantejat una assemblea plenària, vol dir que l'assemblea girarà al voltant, no?, d'aquesta nova etapa de negociacions amb l'equip de govern, i volem insistir en això, no?, que aquesta vegada sí que la CUP està parlant i amb el govern, perquè el 2019 vam trobar una situació en la que les negociacions i les converses anaven a tres bandes, entre En Comú Podem, Esquerra Republicana i la CUP, on no vam avançar gaire i on els socis de govern diuen coses contradictòries i no se posaven entre ells d'acord. Llavors, la CUP vam aturar aquesta etapa, no?, aquesta primera etapa, i vam interpel·lar a l'equip de govern que la propera vegada que volguéssim parlar amb la CUP fos amb una proposta concreta i que aquesta conversa fos d'equip de govern amb la CUP i no a tres bandes. Fins a la setmana passada no s'havia donat aquesta situació, han passat molts mesos, han passat un any i pico, i l'equip de govern per fi ha decidit, pues, cridar la CUP i tindré aquesta conversa. El document que se nos presenta la setmana passada, també li com hem explicat en comunicats, és el mateix document que s'havia estat treballant el 2019, el qual s'havia quedat en un estadi d'hibernació, i ja que les últimes esmenes proposades per la CUP no havien rebut cap mena de resposta, i el que va passar la setmana passada és que l'equip de govern portava un document on ja es donava resposta a les esmenes que s'havien plantejat el 2019 per part de la CUP. Evidentment, aquest document se va redactar en un context de començament de mandat, on estava tot per fer i totes les línies estratègiques estaven per desplegar-se, amb uns agents que en principi eren tres partits d'esquerres, en un context prepandèmic. Vull dir, la CUP de seguida vam reelegir aquest document i ens vam adonar que s'havia d'actualitzar. I això és el que fan aquesta setmana. Exactament. Tenim un equip de treball que està treballant unes esmenes que seran presentades avui a l'assemblea, el document esmenat per aquest equip de treball de la CUP, i que una vegada l'assemblea valori, voti i se pronunciï de si aquestes negociacions tenen sentit i troben que val la pena que la CUP continuï parlant amb l'equip de govern i doni el seu vistiplau a aquest document esmenat o se proposin noves esmenes a incorporar, pues, tirarem endavant o no amb aquest període de negociacions. Avui tenen l'assemblea i demà, si no m'equivoco, tenen nova reunió amb el govern. Així es van emplaçar la setmana passada. Sí, amb l'equip de govern vam acordar que tampoc podia passar el que s'havia donat el 2019, i és que les reunions eren complicades de poder agendar.
Nosaltres vam demanar que si s'encetava un nou període de negociacions, evidentment s'havien de respectar la nostra manera de funcionar, que nosaltres prenem sempre les decisions de manera col·lectiva, com a formació assembleària que som, i això requereix d'uns tempos que no són respostes immediates, no? Però que dintre d'aquest procés intern que caracteritza la CUP tenien clar que no podíem dilatar els tempos. Llavors, en aquest sentit, era lògic que donéssim temps per a poder passar totes aquestes qüestions per assemblea i que immediatament després de la nostra assemblea poguessin retomar o no aquestes converses amb l'equip de govern. I en aquestes esmenes que debaten avui a l'assemblea i que si s'aproven anirien a la reunió de demà amb el govern municipal, quins són els plantejaments que fan de manera genèrica? És a dir, què demanen? Què incorporen precisament en aquesta situació pandèmica i que estem ja a mig mandat? Què incorporen al document inicial del govern? Pues, bàsicament hi ha punts, no, de l'acord que evidentment estan desfasats. També hem de tenir en compte que el pont va caure, hi havia punts que interpel·laven, no, a plans urbanístics concrets, perquè ara mateix pues, ja no tenen raó de ser, però s'ha de fer una reflexió acurada, no, d'aquest procés que també se n'ho sobre, no, com, i aquest repte de ciutat d'elaboració d'un pont nou. Llavors, aquí, i també tenint en compte que aquí entraria com a actor nou a aquesta hipotètica ampliació de govern, és Junts per Tarragona, que és notòriament conegut, no comulguem, no, amb la mateixa idea potser urbanística i el mateix concepte, pues, hi ha qüestions que han de quedar clares. I aquest és una part... En matèria urbanística, sobretot. En matèria urbanística també hi ha qüestions... Però vostès què plantegen, per exemple, en matèria urbanística, en aquest document que volen, que volen enviar al govern si l'aprova l'Assemblea? Sí, nosaltres entenem que el creixement urbanístic de la ciutat ha de servir per a cohesionar, no una expansió que atempti contra l'anella verda de la nostra ciutat. Entenem que s'ha d'apostar per una rehabilitació de tot allò que tenim en el parc immoble de la ciutat que s'està caient a pedaços i hem de poder omplir, no, la quantitat de pisos buits que hi ha a aquesta ciutat i anar a construir de manera estratègica aquells punts que permeten aquesta cohesió de la ciutat. Llavors, tot el que és créixer per les bandes, pues nosaltres no avalem i fem una esmena a la totalitat de l'òptica que tenia el POM anterior. Després, també nosaltres considerem que hi ha una part important, que és parlar de totes les qüestions relacionades amb la crisi social i econòmica que s'està patint al rei de la pandèmia. L'administració local és la més propera a la població. Nosaltres considerem que hi ha molta reflexió a fer al voltant de totes les accions que se poden portar a terme des del consistori, des de serveis socials, i volem que quedi clar quines són les polítiques, no, en aquesta matèria. I també, per una altra banda, hi ha qüestions com la relació que podem tindre o el nivell de fiscalització que hauria de fer l'Ajuntament de cara a les empreses del complex petroquímic. També és una altra qüestió, no? Que no va succeir, que va succeir precisament després de la fallida etapa de negociacions amb la CUP, no? L'explosió d'Icoxe, per nosaltres denota, no, que l'Ajuntament ha de ser proactiu en una fiscalització de tot el que està passant, i de fet a la declaració institucional que vam aprovar una vegada va passar, no, el tràgic accident, demanàvem, no, que de manera trimestral l'Ajuntament requereixi a les empreses expedients, no, que se les hagin obert en matèria de tema laboral o tema de prevenció de riscos laborals, no? I això no es consta que s'estigui fent. Llavors són qüestions que han anat sorgint al llarg del temps, no? Que nosaltres hem denotat que hi ha unes mancances per l'actual equip de govern, i també hi ha altres qüestions que considerem que han de quedar reflectides en aquell acord, perquè volem que quedi clar tot el que anem a fer i quina és la línia estratègica. Vostès volen un document que quedi això molt clar, amb detall, que si entren al govern es farà això en la segona part del mandat. Sí, són qüestions que per nosaltres són importants, que considerem que no...
hem d'entrar a un equip de govern on hi hagi desconfiances, on no estiguin les coses clares, no ha de ser un reina de taifes on cadascú se blindi dins de les seves àrees i que tothom tingui clar a cap a on s'està anant i quines són aquestes línies estratègiques que han de contribuir a canviar radicalment la vida per a bé de tota la població i que han de contribuir també a fer les coses pues, això, diferents, no millor. Ja sé que em dirà que la decisió final la té l'Assemblea que es reuneix aquest vespre i que aborda aquestes esmenes, però vostè, a dia d'avui, a aquesta hora del matí, veu possible seguir avançant en les negociacions a partir de demà amb el govern? Com ha dit vostè, la nostra decisió final la donarà l'Assemblea. Les meves percepcions són a nivell totalment personal i, clar, també faltarà, no? Si l'Assemblea avala el document, veure quina és la resposta. Llavors, aquí sí, clar, sí, ja no és una qüestió única ja i exclusivament ja li he preguntat si creu que les negociacions poden seguir. De no, poder seguir. No que arribem a un acord, bueno, amb un acord ja es veurà. Bueno, la nostra assemblea és molt exigent i la nostra assemblea també té una qüestió que per a nosaltres és superimportant, que és objectiva, perquè no està en el dia a dia en el contacte amb la resta de companys de consistori. Llavors, no tenen una visió des de fora, el qual trau les vísceres algunes vegades, no? Que se poden arribar d'alguna manera, no? Interferir en segon quines lectures, i també té de bo que la visió que una persona té des de fora del dia a dia del treball, que és àmplia, no? I que poden acabar fiscalitzant d'una manera exemplar i exquisida, no? Tota la tasca del grup municipal. Llavors, jo tinc moltes ganes d'escoltar els companys de l'Assemblea. Hem fet una crida gairebé un per un per a intentar garantitzar, no? una participació àmplia, no? I representativa de tota la gent que participa, no? De l'Assemblea de la CUP. Estem contentes de que la resposta ha estat bastant bé rebuda i que, de fet, hem de fer l'assemblea de manera telemàtica perquè presencialment no seria possible, no? Al Casal, que és on les celebrem habitualment. I hi ha moltes ganes, ja dic, d'escoltar tots els comentaris, totes les crítiques, totes les aportacions, perquè ens ajuden molt, de veritat, a la gent que estem a dintre a poder aturar-nos i poder tindre una panoràmica molt més objectiva de tot plegat. I a banda dels continguts i del programa del que estan parlant amb el govern, a partir de la proposta presentada la setmana passada i de totes les esmenes que vostès facin aquests dies, han parlat de possibles àrees de govern que assumiria la CUP? Han parlat, per exemple, d'habitatge, de cooperació, de joventut, que serien algunes àrees que vostès podrien assumir? A veure, nosaltres, com sempre, anem al programa, i per a nosaltres probablement, i crec que serà així, el gruix de l'assemblea d'avui se focalitzarà en tancar, no, aquest document i acceptar o ampliar les esmenes, no, plantejades per l'equip de treball que s'està dedicant ara mateix a acabar de perfilar, no, la proposta per a l'assemblea. Per a nosaltres això és molt important i, de fet, és vital, perquè primer hem de saber què anem a fer, en quines regles anem a jugar, i una vegada tinguem clar quin és el tauler de joc i les seves regles, podem anar a parlar de quines són les peces, no? I quin bellugarà cada peça. Però és evident que hi ha àrees que per vostès són prioritàries, i una, per exemple, és l'habitatge, no? Evidentment. O sea, i per tant intento preguntar-li si realment a vostès els agradaria, en una hipotètica entrada del govern municipal, si a vostès els agradaria assumir una àrea que per vostès consideren que és clau. La CUP, evidentment, totes les accions i totes les propostes i totes les seves iniciatives que ha tingut des de l'oposició, moltes vegades marcant part de l'agenda política del govern actual durant aquest mandat, és evident on han tingut el seu pes, i habitatge ha estat clau, no?, en les negociacions tant de pressupostos com d'investidura. Llavors, la CUP considera estratègic habitatge, evidentment. Nosaltres, quan comencéssim a entrar al detall, no?, de quin és el repartiment de cartipàs que considerem oportú, pues,
per una banda estarà la part estratègica, on considerem que la CUP pot incidir més, on pot desplegar millor el seu programa polític i la seva línia transformadora, i per una altra banda no volem deixar de posar en valor pues, l'expertesa, el coneixement i la professió no, de cadascuna de les regidores. En aquest sentit, la CUP per demanar podríem, creiem, demanar moltes àrees. Llavors, també entenem que entrem amb gairebé meitat de mandat, on hi ha una sèrie de companyes que han començat a desplegar les seves línies polítiques a través d'unes àrees, on a més entren més gent a aquest joc, no?, d'ampliació de govern, i que la repartició de cadires pues, ha de trobar un encaix. Però nosaltres considerem que ha de ser lògica, que t'encaix, que les àrees que pugui arribar a agafar la CUP, si és que al final acabem entrant, estiguin en consonància per una banda amb la trajectòria política, no?, i la lluita que ha protagonitzat la CUP en aquest mandat i tots els anys anteriors, i per una altra banda que evidentment el grau professional de cadascuna de nosaltres, de l'Aina Soler i de mi mateixa, pues, també s'ha de posar en valor. Vostè és arqueòloga, ja que parla d'això, suposo que també li agradaria doncs tenir l'àrea de patrimoni. Nosaltres considerem que la CUP podria aportar moltes àrees de patrimoni, evidentment, per la meva... Però li pregunto al fil de la seva argumentació. Sí, o sigui, patrimoni no seria descabellat que se plantegés, igual que habitatge per línia estratègica no seria descabellat que se plantegés, tampoc seria descabellat cultura, tampoc seria descabellat serveis socials, tampoc seria descabellat cooperació, joventut, no seria descabellades moltes àrees, medi ambient evidentment, nosaltres vam estar en una formació que la primera vegada que va posar un peu a l'Ajuntament les nostres regidores anàvem amb samarretes demanant un estudi de la qualitat de l'aire. De fet, la primera moció que es presenta en el mandat anterior va ser una iniciativa de la CUP que després van signar, no?, precisament els partits que ara estan en l'equip de govern, demanant un estudi de la qualitat de l'aire, la defensa que hem fet de l'anella verda, no?, a través no solament de les propostes i de les accions dins del consistori, sinó a través de la Comissió de Grans Runes, no?, i tota la difusió que s'ha fet a través de plànols i de delimitar correctament què és l'anella verda. Vull dir, la CUP ha fet molta feina des de l'oposició i des d'aquesta òptica volem deixar clar que si les converses no continuen cap a un port que faciliti l'entrada de la CUP a govern, nosaltres podem continuar treballant amb l'oposició aportant, incidint i marcant agenda. No ens resultarà, a veure si, vull que quedi clar, no ens resultarà un fracàs el que la CUP no entra a govern. Nosaltres farem possible que la CUP continuï podent incidir i que la CUP serà allà on sigui garantia d'això, de poder desplegar el seu programari. Vostès han començat aquesta segona etapa de negociacions per una possible ampliació del govern, ho estan fent des de la setmana passada, però el govern ara mateix en aquestes negociacions a la taula només hi ha Esquerra Republicana. Amb En Comú Podem no han parlat? Nosaltres, com ja he dit abans, quan trenquem el període de negociacions amb Esquerra Republicana i En Comú Podem, demanem que la propera vegada que se'ns cridi sigui de manera proactiva per part de l'equip de govern. Llavors, a nosaltres... Sí, però en aquesta reunió fins ara no hi ha hagut cap representant de Comú Podem. No, però nosaltres la primera pregunta que plantegem a les persones que venen a la reunió de la setmana passada era en qualitat de què venien. I la resposta va ser: venim com a equip de govern. I vostès estan convençudes? Nosaltres, si aquesta és la resposta, hem de pensar que no ens estan dient cap mentida, perquè llavors la primera pregunta ja estaria sent una presa de pèl per a absolutament tothom. Creiem que venen com a equip de govern, ja, perquè no entenem de cap altra manera que si no a què s'està jugant. Uh-huh. Llavors, davant d'aquesta afirmació de que amb qui estem interaccionant és representants de l'equip de govern i que la proposta se nos fa com a equip de govern, nosaltres acceptem a continuar amb la reunió. Queda clar. De manera paral·lela, Esquerra Republicana, el govern de la ciutat, ha parlat també amb Junts per Tarragona. En la conversa ja ha sortit el nom de Junts. Vostè veu viable l'encaix d'una possible entrada de la CUP amb una possible entrada de Junts per Tarragona en el mateix govern i fer un govern a quatre? Nosaltres creiem que si queda clar a què anem a fer i tothom va en la mateixa direcció programàtica, no té per què haver cap mena de problema. Si ens posem d'acord amb les qüestions claus i ens posem d'acord en quines qüestions no estem per la labor de passar,
pues no hauria de vetar-se cap sigla. I també des de l'entesa, no?, de que, clar, estem parlant també d'un partit que haurà de pronunciar-se. Estem parlant d'un partit que a nivell de lluita nacional, pues, anem a una, nosaltres evidentment som una formació municipalista d'origen i considerem que les qüestions de país també han de quedar clares des del món local, i en aquest sentit, pues, ja m'he sentès que no passem en Comú Podem, que va ser una de les punts, no?, que va costar, no?, de desencallar les negociacions del 2019, i ara sembla que hi ha una mena de flexibilitat, no?, en l'articulat que està plantejat al document sobre aquest aspecte. I en qüestió més directa de polítiques de la ciutat, pues, haurem d'escoltar-los, no?, quan plantegem el document final, sí, un cop més, queda aprovat, avalat i ratificat per l'Assemblea. Tota la conversa ja podem veure els oients que va incondicional, en un temps verbal incondicional, a partir de la decisió que prengui la CUP. Acabo. Eva Miguel, s'han marcat un calendari, un termini amb Esquerra Republicana, amb el govern municipal, per delimitar el temps per negociar? No. La veritat és que no, la veritat és que nosaltres marquem... Però els agradaria que fos relativament ràpid o que es pot extendre en el temps? Nosaltres, si trobem cap senyal que no se faci pensar que s'estan dilatant els tempos de manera deliberada, com ens va semblar el 2019, o que si veiem cap mena d'intent, no?, d'allargar o d'alguna manera torpegedar, no?, el procés de negociació, ens aixecarem de la taula. Nosaltres hem deixat clar que no hem vingut a perdre el temps, que nosaltres anem a fer feina. Nosaltres entenem que si existeix l'encaix, pues, ha de trobar-se aquesta predisposició i voluntat per part de tots els agents, i de la mateixa manera nosaltres tampoc farem perdre el temps a l'equip de govern. Llavors, el resultat que surti d'avui de l'Assemblea serà el que sigui, serà totalment vàlid, serà bo i anirà en una direcció o l'altra, però nosaltres no farem perdre el temps a ningú, igual que no volem que ens lo facin perdre en altres. Eva Miguel és la portaveu des de fa 2 mesos del grup municipal de la CUP i avui ha estat convidada a aquest Tarragona 100%. Avui una conversa gairebé monogràfica al voltant sobre les negociacions i les converses per l'ampliació del govern. Espero i desitjo que la propera entrevista en aquest programa amb la portaveu de la CUP sigui per parlar més de programes, de temes d'actualitat de la ciutat, tant si estan al govern com si estan a l'oposició. Però avui l'actualitat manava i molt. Eva Miguel, moltes gràcies per acceptar aquesta conversa i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies a vostè. Fins la propera. Eva Miguel, la portaveu de la CUP, avui la convidada, la protagonista del Tarragona 100% aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.